Diada de Sant Fèlix, brillant, la que s'ha pogut veure aquest dimecres a la plaça de la Vila de Vilafranca del Penedès, en la que les colles vallenques han sortit reforçades de plaça en dues de les millors actuacions fetes mai en un Sant Fèlix. Uns castellers de Vilafranca que han igualat la millor actuació del seu historial i uns minyons que no han pogut complir objectius. La colla vella ha tornat a mostrar en aquest Sant Fèlix la seva millor cara, tot i no poder amb el 3 de 10 en Forra i Manilles. Els Rosats han obert plaça amb un 4 de 9 en Forra i Pilar, que ha tornat a mostrar les grans sensacions de la temporada passada. Unes sensacions que també han renovat amb el gran castell dels Rosats aquest dimecres, un 4 de 9 sense Forra, que han treballat a la descarregada, però que han dominat en tot moment. En tot de cara, han atacat en tercera ronda un 3 de 10 en Manillat, que ha vist primer com s'enfonsava un peu i després com el desajust de les manilles amb els quarts el feia desmuntar per precaució. Un cop descartat un nou intent de castell de 10, els d'Albert Martínez no han baixat el ritme i han descarregat el seu castell insígnia, el 5 de 9 en Forra i el primer pilar de 8 en Forra i Manilles de la temporada per completar una gran actuació a la plaça de la Vila Vilafranquina. No només pels castells que ha fet, sinó de com els han fet. Els castells han estat preciosos, tots llàstima del 3 de 10, però han sigut intel·ligents, han sabut fer baixar el moment que tenia que baixar, no tenia gaire bona pinta, evitar una caiguda és molt important i ja ho veus. Els castells s'han fet fabulosos, molt macos tots, i això don molt de moral i dius, ho hem anat a fer, ho hem fet bé, ho hem donat tot, que era el que teníem que fer i perfecte. I qui també surt molt i molt reforçada de Sant Fèlix és la colla Joves, que ha aconseguit completar la segona millor actuació de la seva història. Els vermells han protagonitzat una sortida valenta, enfrontant-se d'entrada al seu màxim objectiu de la jornada, un 2 de 8 sense Forra, que ha pujat de manera perfecta, fins poder-lo carregar per tercera vegada en la seva història. Després d'agafar forces descarregant el 3 de 9 en Forra a la segona, han aconseguit un altre dels grans reptes del dia, descarregar el primer 2 de 9 en Manillat del curs, el 6è del seu historial. A la ronda de pilars han carregat el segon pilar de 8 en Forra i Manilles de la temporada per tancar una actuació brillant dels vermells. Sortim al 2 de 8, que és un castell complicadíssim. L'hem treballat bé. Jo crec que podíem haver fet més, fins i tot. Però bueno, és un 2 de 8, sí, que és que no... És el castell més difícil de tots. El 2 de 9 ja jo crec que ha sigut espectacular. I aquest pilar de 8 que ens té el cor robat, a veure si algun dia ja el descarreguem i aquell dia farem festa gran. I pel que fa als anfitrions, els castellers de Vilafranca han acabat realitzant la millor actuació del dia i repetint la millor del seu historial, però s'han quedat a les portes del programa prèviament establert. Els vilafranquins han descarregat d'inici i d'una manera majestuosa el 3 de 10 en Manillat, el segon del curs. A la segona ronda ha arribat el gran moment dels verds i de l'actuació global, quan han descarregat el 2 de 8 sense Forra, que dos anys després del darrer completat continua sent patrimoni exclusiu dels vilafranquins descarregats. Els de Toni Bach es trobaven camí de la millor actuació de la història, però a la tercera ronda no han pogut amb un 4 de 10 en Manillat, que ha quedat lluny de carregar-se. Han tancat la millor actuació vista enguany al món casteller, amb un nou 3 de 9 en Forra i Agulla i amb el primer pilar de 8 descarregat del curs. Hi hem treballat molt aquesta temporada, hem tingut caigudes inesperades i això sempre t'afecta una mica i et fa estar més en guàrdia. I aleshores, quan doncs, fas una actuació com la d'avui, doncs, que pots descarregar doncs, 3 castells del màxim i el pilar de 8, doncs, evidentment estem molt contents. Per últim, els minyons de Terrassa han estat la colla que ha sortit de plaça amb menys objectius aconseguits. Els de la camisa malva han volgut repetir el seu castell de sortida dels darrers anys per Sant Fèlix, amb el 3 de 10 en Forra i Manilles, però aquesta vegada el resultat no ha estat el mateix, ja que després d'haver-lo de patir des del primer moment, el castell s'ha trencat lluny de carregar-se. Això ha fet que, tot i descarregar el segon 2 de 9 en Manillat de la temporada a la segona ronda, han acabat optant per completar la diada amb els castells bàsics de 9 i el pilar de 7 forrat. La caiguda de 3 de 10 és una caiguda d'un castell molt gros, hem tingut baixes de tronc i ens ha condicionat la resta de la diada, no? Però així i tot, a pesar de l'entrebanc, molt orgullós per la colla perquè ho han remuntat amb molta dignitat, no? Un Sant Fèlix, doncs, amb 12 castells de gama extra que ha fet sortir amb les millors perspectives de futur tant a les colles vallenques com als castellers de Vilafranca de cara al final de temporada.